Tot just aterrat en aquest centre comercial, un dels col·lectius d'art urbà més importants del país. Som Boa Mistura, i de la quadrícula que acaben de definir, n'emergirà un mural que es veurà així. Du per títol Refugi. Bé, darrere un refugi pot ser un lloc, pot ser un espai teu, pot ser a de dins, pot ser a de fora, pot ser personal, i nosaltres us volíem retratar en aquests moments de viure molt aviat, tenir un moment de tranquil·litat per tu mateix. Nosaltres treballem molt amb la paraula i amb els colors, i ara hem començat amb 15, però tota la proposta du més de 64 colors i estarem mesclant els colors per trobar els que quedi millor. Precisament aquest dijous, Boa Mistura estrenarà a Mallorca el seu documental Crossroads. Porque tú pintas y la belleza que tú estás pintando es lo que tú sientes. És una de les múltiples activitats que ha organitzat el festival Let's Art de Portopí. Des del dijous passat, 8 muralistes han anat omplint de color el centre comercial. Artistes com Joan Aguiló, Saz, o Llum Miranda i Daniel Reglero. Murals que cerquen visibilitzar diferents causes solidàries de l'illa. Varias asociaciones que estarán con nosotros a lo largo de todo el festival, contando también cuáles son sus objetivos, cuáles son sus actividades, cuáles son sus colectivos beneficiarios. Fins al dissabte podeu gaudir d'activitats tan dispars com aquesta eina de grafiti virtual, tallers de collage o aquesta exposició de moda sostenible feta per alumnes de l'Escola de Disseny.